Ara amb aquesta segona part veurem com se fa la gràfica. Hem de fer la freqüència absoluta. Per fer la freqüència absoluta el que hem de fer és anar a la funció, buscar la de freqüència, clicar Siguiente, seleccionar les dades, un cop seleccionades les dades cliquem aquí, venim aquí i seleccionem aquesta columna. Molt important, el 29 no l'hem de seleccionar. Cliquem aquí i ara acceptar. Ja tenim les freqüències absolutes. Ara anem a fer l'histograma, la gràfica. Per fer la gràfica agafarem les marques de classe i la freqüència absoluta. Fem les marques de classe, la freqüència absoluta i anem on posa gràfica. Ens surt això i anem a veure com ho haurem de fer. Cliquem Siguiente i diem que la primera columna sigui com a etiqueta, perquè és la primera columna és aquesta d'aquí i ara anar com a etiqueta. I cliquem Siguiente, traiem la llegenda, que és aquesta columna que això no té per què ser-hi, posem el títol, distància en quilòmetres, posem el subtítol, per al subtítol no posem res, com a eix quilòmetres i com a eixi estudiants. I la quadrícula la traiem i finalitza. Ja tenim la gràfica i ara anem a fer-ho que quedi més bonic. Per fer-ho més bonic, doncs el típic. Agafaríem i posaríem que tot fos Comic Sans. Agafaríem això d'aquí i aniríem a formato, celdas, alineación, envolver i acceptar. El centralitzaríem i ara fem que tot això surti en negreta. 12 negreta. Aquesta d'aquí la farem una mica més gran. La lletra millor deixar-la una mica més petita perquè si no se'ns dispersarà molt. I ara anem a, diguem, a donar-li color. Seleccionem, aquí a la freqüència absoluta posaríem el sumatori per comprovar que ho hem fet bé. Tenim 40 dades, per tant està. Anem a donar-li color, apretem la tecla Control, anem a Formato, celdas, bordes, seleccionem aquest i donem una ombra cap aquí i acceptar. I ara donem el color. Control i el color, per exemple, groc. Aquí li donem un color blauet i a aquestes altres li donem un color com aquest i aquí un altre color gris i aquí un altre color. Això ho borrem, acceptar, i ara molt important, com que ara sé un histograma, el que hem de fer és clicar aquí, seleccionar això, i veieu aquí que posa espacio 100%, doncs el deixem al 0% i acceptar. I ja tenim l'histograma fet, ja tenim l'exercici fet. Aquestes cel·les, si voleu, aquestes files, les ocultem. Formato, celdas, ocultar. I ja tenim l'exercici completament acabat.